Soc la Carolina Bayo, mestra de l'Escola Alexandre Galí, de la Barceloneta. Doncs ens van fer la proposta de participar en aquest projecte de les receptes de Picasso i ens va semblar molt interessant, perquè hem de fomentar l'art a l'escola, perquè a partir de l'art podem treballar de manera globalitzada tota la resta d'aprenentatges. I el tema de l'alimentació doncs, ens va semblar que és un tema molt universal, perquè clar, tots ens alimentem, independentment del país d'origen, dels costums que tinguem, i era un tema que ens venia molt bé per lligar-ho tot. Els nens i les nenes estan molt, molt motivats pel tema de l'alimentació i l'hem triat com el tema de la Setmana Cultural. Hem participat al projecte de les receptes de Picasso juntament amb altres escoles i ha estat molt interessant perquè ha estat així com en petit comitè i hem pogut compartir experiències i idees amb l'equip pedagògic del museu. Aquest passat 2021, Barcelona ha estat la capital de l'alimentació sostenible. S'han realitzat diferents projectes a la ciutat i aquí estem al Museu Picasso, hem estat fent algunes mestres al projecte de les receptes de Picasso i avui hem vingut amb els alumnes a fer un taller i a l'escola continuarem desenvolupant el projecte.